Bon dia tingueu! La Caputxeta Assassina és la nova entrega d'aquest programa dedicat a explicar contes populars, contes canviats per fer-los de terror. Som la Laura Assassina, la Ilènia, la Cien, el Diego i l'Ariadna. Tots nosaltres, estudiants de segon d'ESO, de l'Institut Escola Piera. Comença la Caputxeta Assassina. Hi havia una vegada una nena molt bonica que vivia amb la seva mare i la seva germana petita. La seva mare li havia fet una capa amb una caputxa de color vermell i per això tothom la coneixia com la Caputxeta Vermella. Un dia, la germana petita de la Caputxeta va dir-li: «Germaneta, diu la mare que s'ha de portar aquesta cistella a casa l'àvia i també que si saps que l'àvia viu al mig del bosc i que n'hi ha un lloc». La Caputxeta va respondre: «Germaneta, no t'amoïnis. Digue-li a la mare que jo no tinc por de res». Es va abrigar i va sortir. Parlis amb gent, diu la mare. La Caputxeta va agafar el cistell i va emprendre el camí cap a casa de l'àvia, pel mig del bosc. La Caputxeta va començar a agafar floretes que s'anava trobant, mirant els arbres i les papallones, a quedar-se encantada amb els ocells. I de sobte es va trobar el llop. El llop li va preguntar: «On vas, nena eixerida?» La Caputxeta, sense que l'havia entrat, li va dir: «Vaig a veure la meva àvia, que viu al mig del bosc, i no et pensis que em fas por, llop brut». El llop va pensar: «Doncs avui podré fer un bon àpat si em menjo l'àvia i la neta». Va donar mitja volta i es va dirigir cap a casa l'àvia de la Caputxeta. En arribar allà, va picar a la porta i l'àvia, pensant que seria la seva neta, li va obrir d'allò més confiada. El llop li va saltar a sobre i en un tres i no res se la va cruspir. Abans, per això, li havia tret la seva còfia. El llop es va posar les ulleres de l'àvia i la còfia i es va posar dins del llit, tapat fins al nas, a esperar que arribés la Caputxeta. Al cap d'una estona, la Caputxeta va entrar a casa l'àvia en trobar la porta mig oberta. En veure la seva àvia ajaguda al llit, li va dir: «Àvia, quins ulls més grossos que tens!» I va respondre l'àvia: «Són per veure't millor, Caputxeta». «Àvia, quines orelles més grosses que tens!» «Són per sentir-te millor, Caputxeta». «Àvia, quines dents més grosses que tens!» «Són per menjar-te millor». I pronunciant aquestes paraules, el llop va fer un salt del llit i es va tirar sobre la Caputxeta. Però de sobte la Caputxeta va treure una escopeta i va disparar el llop per després fer el mateix amb la seva àvia. Per allà a prop passava un caçador, que en sentir els crits d'una escopeta va decidir anar a veure què passava. Quan va trobar la porta oberta, ho va veure tot tirat pel terra, i el llop i l'àvia de la Caputxeta morts. I sabeu què més va trobar ahir? Doncs a la Caputxeta Vermella amb una escopeta a la mà. La Caputxeta va disparar al caçador, també, fins que va arribar-hi la seva germana amb la cistella. I des d'aquell dia van a passar a anomenar-la Caputxeta Assassina. I conte contat, la Caputxeta s'ha escapat.